Sí, ja es comença a fer de nit. És moment d'un conte abans de dormir. Maestro Luis, propuestas educativas para educación primaria. Benvinguts, benvingudes un dia més a aquesta secció que tant us agrada, que és la de contes abans de dormir. En aquesta ocasió, conte en català. El que vull és ajudar-te a que puguis descansar molt bé aquesta nit, ja que t'interessi encara més llegir, perquè llegir és una manera de conèixer moltes històries, viatjar a molts llocs i viure moltes emocions. Abans de començar amb el conte d'avui, et demanaré que col·loquis les dues mans a la panxa, que t'estiris al llit i que comencis a agafar aire pel nas i a treure'l a poc per la boca. Agafem pel nas i aquest aire l'expirem per la boca. I continuem. Et demano que prenguis molta consciència d'aquest ball que fa la nostra panxa. Amb cada inhalació s'infla i amb cada exhalació se desinfla. Això és. Ens anem relaxant. I ara ja sí. Ara que estem molt relaxats, recorda que no cal que em miris. En aquesta secció el més important és que m'escoltis. Començo amb una faula, que ja sabeu que m'agraden molt, aquestes històries d'animals que tenen una moralina que ens ensenyen a ser millors persones, que es titula L'ase vestit amb pell de lleó, i diu així. Un dia, un ase es va trobar un paquet en el camí. Per a la seva sorpresa, va descobrir una pell de lleó. L'ase es va posar tan content que es va vestir amb la pell, mentre exclamava: «Magnífic! Just el que buscava!» I tot seguit se'n va anar a admirar el seu reflex a l'aigua d'una font propera. «Ara sóc un lleó! Ensenyaré a tothom a no riure's de mi mai més!» I dit això, l'ase es va encaminar cap al bosc, amb aire de superioritat. El primer animal que es va trobar va ser un porc senglar. El pobre senglar es va espantar de tal manera que va sortir, cames, ajudeu-me, es va estavellar contra un arbre i va caure sense sentit. «Ha, ha, ha! Com n'és de divertit!» va exclamar l'ase, tot satisfet de la seva disfressa. Poc després es va creuar amb una guineu, que al veure'l es va quedar petrificada de terror. «Senyor lleó, sou un animal digne i noble, us ho suplico, no em devoreu!» va implorar la guineu. En poc temps, el bosc sencer era pres d'una gran confusió a causa d'aquest fals lleó. Atemorits, els micos volaven de branca en branca fugint d'aquest fals lleó i els conills també fugien d'ell. «Com ho estic passant de bé!» es va tornar a dir a l'ase per ell mateix. «Tinc una idea. I si rugís com un lleó? Encara els faria més por. Sí, crec que és una bona idea. Rugiré com un lleó». I es va posar a rugir. O com a mínim, això pensava ell.
perquè el que se sentia era més semblant a un i-o. El seu rugit era un bram. Escolteu, escolteu tots! El lleó no rugeix, sinó que brama, va exclamar un os formiguer. No és un lleó, és un ase disfressat de lleó. I fou així com els animals del bosc van descobrir l'engany de l'ase que va haver de marxar avergonyit. Conte contat, aquest conte s'ha acabat. La moralina, doncs que no està bé ni riure's o burlar-se de ningú, ni fer-se passar per qui no som, perquè tard o d'hora les mentides surten a la llum i ens acaben descobrint. Això és tot. Desitjo que t'hagi agradat molt aquesta faula. Torno a repetir, és l'ase amb pell de lleó o l'ase vestit amb pell de lleó i vull que tinguis un molt bon i merescut descans. Tanca els ulls, si els tenies obert, i a dormir. Molt bona nit. I recorda, en aquesta secció, això de donar-li like, campaneta, subscriu-te, demà, ara toca descansar. Bona nit. Maestro Luis, propuestas educativas para educación primaria.